En aquesta planta de tractaments de residus ubicada al municipi de Botarell s'invertiran 21,4 milions d'euros per així millorar les dues plantes de tractaments de residus, la de compostatge i la mecànico-biològica. Aquesta inversió comptarà amb tres projectes que busquen millorar les instal·lacions. El més important de tots és la construcció d'una segona línia aquí a la planta mecànico-biològica, on comportarà que passem de 85.000 tones de tractament a unes 110-115.000. Una altra inversió important serà la planta de dalt, la planta de compost. En aquesta planta el que farem és unes millores importants en totes les línies per fer un compost de més qualitat. El 98% del finançament d'aquest projecte anirà a càrrec de l'Agència de Residus de Catalunya i està previst que tot l'operatiu estigui enllestit el 2025. Paral·lelament, s'implementarà un projecte pilot en algunes localitats costaneres on els usuaris que reciclin correctament podran obtenir reduccions en els rebuts de la brossa. Amb aquestes inversions el que pretenem és millorar la recollida selectiva i reduir l'acumulació de residus que fem cada dia, no? Pretenem reduir un 4% la generació de residus i augmentar en un 10% la recollida selectiva, no? Llavors el que es pretén amb aquestes inversions és innovació en primer lloc i en segon lloc premiar les persones que ho fan bé. Amb l'objectiu de millorar els percentatges de recollida selectiva i complir amb els compromisos medioambientals de l'Agenda 2030, aquesta inversió pretén ser beneficiosa pel Baix Camp i tots els seus entorns.